Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot amor. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Anaïs i tinc 11 anys. L'últim llibre que m'he llegit és el de Hachiko. Tracta d'un gos que al principi no és ben rebut pel seu amo, però al cap d'un temps es fan inseparables. El gos cada matí l'acompanya a l'estació i a la tarda el tornen a buscar. Finalment, l'home mor d'un atac, però el gos igualment segueix provant a veure si torna l'amo. Este llibre l'ha fet Lluís Prats, de l'editorial La Galera. Té 148 pàgines. A mi ha sigut el llibre que m'ha agradat més. Us animo a llegir-lo. Adéu. Els llibres